365 dies de... Arribarà un protagonista especial a partir d'aquest dilluns 15 de juliol, on cada líder polític que forma part del consistori manresà explicarà a 8:45 i a 11:00 del vespre com ha viscut el primer any de govern. Els dijous comença a 8:45 del vespre una nova temporada de La Sobretaula amb Pep Piques i Mari Pau Huguet, que recorren tots els pobles de Catalunya. De dilluns a divendres, a les 7 de la tarda, Helena Puigdueta presenta l'informatiu Next Estiu. La cultura també serà protagonista aquest estiu a Converses Connecticut, amb 7 noves entrevistes conduïdes per la periodista Jèssica del Moral. El dilluns serà moment per les rutes en bicicleta per tot el territori català a Moving. També serà moment per parlar de l'espai natural i les seves històries humanes al programa Gent de Riu. Els dimarts, Caminant per Catalunya segueix sumant quilòmetres per buscar rutes amb nous paisatges i elements a visitar. Aquest programa el seguirà Terra de Pa, un espai que recorre Catalunya per donar a conèixer tots els secrets del pa i portar a taula la seva expressió més honesta. Els dimecres, Glòria Montasell farà entrevistes a la nova temporada de Viure des de l'essència. I també hi haurà moment per la ficció. Els dijous tornen els esports d'estiu a l'event turístic. I per tancar la setmana, Va passar aquí, que redescobreix la història de Catalunya. I les millors propostes pels caps de setmana estiuencs les oferirà el programa Anem de Cap, un magazín presentat pel periodista Pere Puig, que ens proposa múltiples activitats per fer durant el cap de setmana.